¿Sabes lo que es el Sí, la vaca, la mefa, el medio mano, no? Creo que sí. El paio que és, a més, és molt bon tio. O sigui, a part de tot, és molt bon tio. Però jo no sé l'anar per a uno. Sí, sí. Bueno, sí. Era ambaixador. Jo no era ambaixador. I després el, la renda d'Imagarca vols conèixer bé. I el tot super embrullat, no sé. Em fa les mostres de la situació, les mostres que tinc per a les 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 que tinc per a